La trama es desenvolupa al nord d'Espanya després del Saragossa. compromís, sí, en Vizcaya de Casp, en l'edat mitjana, i continuem ahir en aquesta època, perquè una de les millors maneres de conèixer una societat és a partir de la seva parla quotidiana, i encara traurem més informació si s'estudien els col·loquialismes i fins i tot els insults. Això, entre moltíssimes altres coses, es dediquen els integrants d'Arca, un blog de joves medievalistes valencians que difonen la història des d'internet d'una manera atractiva i didàctica. Avui ens acompanya un dels seus fundadors, Vicent Baidal. Bona nit. Hola, bona nit. Moltes gràcies. Senyors Vicent, bona nit. Bona nit. Per estar aquí amb nosaltres. Abans de res, ens expliques què és això d'Arca i de la difusió de la història per internet? Sí, bé, som un grup d'investigadors valencians, és un grup de reflexió sobre la història medieval, format per jovens medievalistes acabats de doctorat o en procés de fer-ho, i incidim moltíssim en la difusió perquè pensem que és una tasca fonamental de qualsevol historiador, una mica socialitzar els coneixements que tenim i compartir-los amb la ciutadania. I dins d'aquest blog hem trobat un article que signes tu, que ens ha cridat moltíssim l'atenció, que és el que parlem, dels insults, perquè, a veure, n'hi ha molts estudis sobre els col·loquialismes, però dels insults no tant. A mi m'agradaria començar preguntant-te en quins documents trobem eixos mots. Bé, en principi podríem pensar que és molt difícil saber com parlava la gent de l'edat mitjana, perquè no n'hi ha gravacions, no els podem sentir. Tampoc en els documents que treballem normalment els historiadors hi ha la llengua col·loquial, són ordres governatives, documents econòmics, i no n'hi ha massa literatura, o la literatura que n'hi ha no parla de la llengua del carrer. Però n'hi ha una font preciosa, que són els processos judicials, que la gent, com avui en dia, anava davant el jutge i explicava el conflicte que havia tingut amb alguna persona. I clar, com en els conflictes normalment se't calfa la boca quan tens una brega amb algú, comences a dir insults i allò ho apuntaven els escrivans i allí ha quedat. Vicent, i els valencians són molt insultadors? Sí, tradicionalment sí. Tenim una llarga tradició d'insults des de l'edat mitjana fins a avui dia. Sí. Una de les conclusions a les que arribeu és que les injúries són molt diferents depenent del sexe de la persona a qui vagin destinats, o sigui, com ara. Sí, com avui en dia els insults es diferencien molt si anaven destinats a homes o anaven destinats a dones. El que sí també hi ha una temàtica molt concreta dels insults que més o menys podem revisar i podem detectar. A veure, anem a començar, anem a enumerar aquestes temàtiques, aquests tòpics. Per exemple, els aspectes físics o els aspectes morals de les persones, les seues característiques. Per exemple, a un home era molt comú dir-li traïdor, bord, fals, també barba merdosa, s'insultava molt per la barba, merdós també era un insult molt comú, perro, que era un castellanisme, se deia gos però també perro, i per exemple a les dones se li deia molt hòrria, que era com lletja, horrible, també metzinera, que metzinava el seu marit, que l'enverinava, i també tacanya, perquè normalment duien els diners també de la casa, com també passa avui en dia. I un altre molt comú era bacallar per als homes, que és etimològicament vol dir com chicuelo, jovenelo, persona que és molt jove i encara no ha arribat a res. I per exemple, el Jaume I, fins i tot ho diu en el llibre dels fets, li diu a un desertor del seu exèrcit bacallar pudent, que amunt feia pudor. I el femení d'este bacallar per a dones seria bagassa, que és molt comú també avui en dia. Ara diguem molt en diferents entonacions fill de puta. Sí, també. És un tono amable, és un tono d'insult. També se deia abans? Sí, també se deia. Això entraria dins de l'àmbit dels insults per qüestions sexuals o per qüestions d'infidelitat, d'adulteri. Als homes normalment se les deia banyut, cornut, com també avui en dia. També se'ls podia dir pix curt, que volia dir la grandària del seu membre viril. I per a les dones, a banda de bagassa, hi havia una gran varietat de puta, putana, reputa, perdó, putanassa, corredissa també se deia molt, que volia dir que corria d'home en home, que pejorativament se n'anava al llit amb qualsevol. I bé, sí que això combinat amb fill de, com avui en dia, també n'hi havia. I també s'atacava molt el tema de la religió. Sí, sobretot de cara als musulmans i als jueus. És a dir, els cristians insultaven als musulmans i als jueus dient-los, a banda de moro i juío, que per si soles era un insult, se'ls deia coses com marrano, que també era un castellanisme, perquè clar, els jueus i els musulmans no podien menjar porc, se'ls deia marrano, o també se'ls deia retallat, perquè com quan naixien se'ls retallava el prepuci,
això era un senyal de que eren musulmans i que eren jueus. I de totes aquestes paraules que ens ha arribat fins al dia d'avui? Bé, n'hi ha moltes que no han arribat, però de les que he dit sí que n'hi ha unes quantes, com bagassa, els banyuts, els cornuts i els fills de... Tot això sí que ha arribat 7 segles després. Bernat i Baldoví les utilitza totes. Sí, les utilitza totes i ell també ja té més art per a utilitzar insults de caire agrícola i unes altres coses a les quals estem més acostumats també, però bé, això també és l'evolució de la llengua al llarg dels segles. El segle XIX és prou semblant a com parlem ara avui en dia. I amb això podia arribar a desacreditar-se un testimoni en un procés, no? Sí, això era molt comú també. S'intentava fer que el testimoni d'algú no valguera. I normalment per això als homes se'ls dia que eren bebedors, jugadors o que blasfemaven, i a les dones se'ls dia que directament exercien la prostitució i que per això el seu testimoni no era digne de fe i no valien en el juí. Nosaltres valencians sempre tenim els collons a la boca. Més o menys, som prou bròfecs. I dic, precisament, és la paraula, jo crec que ens coneixen en tota Espanya per dir-la permanentment, no? Sí, el xecollón seria una forma d'estes. Molt bé, Vicent. Moltes gràcies, Anna, bona nit. Fins així la nit.